Eren prop de 10:45 del matí quan un centenar de persones sortien del Parc Pompeu Fabra per fer un recorregut en bicicleta pel nostre poble. Aquesta pedalada contra el canvi climàtic estava dintre de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura, on Cardedeu i 75 municipis més de tot Catalunya s'hi han adherit. La Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura es celebra des del 21 al 27 de setembre, amb activitats tan diverses com la mobilitat per les escoles o un taller per saber moure's amb poca llum. Es va sortir del Parc Pompeu Fabra. Vam passar pel Parc dels Pinetons. Es va pujar a la Serreta. Van baixar a la plaça del Molí. Van arribar al Parc Joan Cubelles i Teixer. Es van arribar fins a la Font dels Roms i altre cop al Parc Pompeu Fabra, on van fer un sorteig d'una bicicleta valorada en 400 euros, que va tocar a en David Bornes, cardedeuenc de 33 anys.